Realment no ens trobem davant d'una crisi qualsevol, sinó davant d'un llarg procés de caos sistèmic, travessat per guerres, per conflictes, per pandèmies, que podrien durar més d'un lustre fins que s'estabilitzi el nou ordre, la nova normalitat. No passem per un moment conjuntural, no, sinó per una crisi diferent que moltes persones que analitzen la realitat asseguren que es farà llarga i que promourà una forta competència entre unes nacionalitats i unes altres del mateix estat. Un potent conflicte entre classes i pobles dins tot això d'una creixent crisi climàtica i sanitària. Ara sabem que les grans ciutats resulten molt més vulnerables que les comunitats rurals, precisament perquè els pobles xicotets, els pobles menuts, són bastant menys jeràrquics i més suficients posats al cas.